Les Fonts de Sant Roc era el punt de trobada de la primera marxa popular de Walking Dog, organitzada pel Gos de Sant Roc. L'entitat de joves del barri Olotí va voler emprendre una nova iniciativa que s'havia de dur a terme a finals de març, però es va haver d'anul·lar per la pluja. Aquest diumenge al matí, però, es va poder desenvolupar l'activitat amb normalitat. Amb la participació de 200 persones, l'assistència va ser tot un èxit per a l'organització, que va apostar per un recorregut de muntanya pura pels voltants de la ciutat d'Olot. Una marxa fantàstica que molts van decidir completar corrents per entrenar en un diumenge de sol radiant i amb una temperatura òptima. Els valents que van fer la marxa corrents van acabar satisfets amb el circuit. La marxa està molt bé, al principi una pujada bastant forta, d'uns 3-4 quilòmetres, però bastant bé. Després de Sant Joan de Balbs ens hem perdut una miqueta, però hem agafat una mica el camí i superbé. Després una molt bona baixada, crec que per fer un bon entrenament està molt bé. Sí, l'hem fet corrents per entrenar una mica, així per acabar el volum setmanal, i no, molt bé, molt maco. I per ser el primer any que l'organitzen, doncs, genial. La majoria de gent, però, la va fer caminant i va recórrer els preciosos senders de la comarca amb molta tranquil·litat i amb bona companyia. Parelles, grups d'amics i fins i tot gent acompanyada de la seva mascota o en solitari. El fet era començar el diumenge amb una bona caminada i fent esport. Vist l'èxit d'assistència en aquesta primera edició de la Walking Dog, no hi ha dubte que l'any vinent el Gos de Sant Roc tornarà a organitzar aquesta marxa popular del barri.